Fa poca estona que el cotxe ha agafat de debò la baixada. L'home sent pegosa la suor de les mans contra el cuir del volant. El seu peu ja no pesa més sobre l'accelerador i el vehicle davalla silenciós vers la plana, empès per la pròpia força d'inèrcia. Cada volta de la carretera descobreix una estesa de vall que estava amagada uns pocs segons abans. Tot rutlla bé. La broma muntanyenca s'acaba de dissoldre dins l'aire sota l'acció colorosa del sol. Sense treure la mirada de l'asfalt, l'home veu la corba fosca de la muntanya dibuixada sobre una tela blau cel. Una vegada, quan era petit, el seu pare li havia dit que les muntanyes es movien i que, però, ningú no ho sabia veure. Però sí que caminen amb l'esquena geperuda com la dels camels. Ara que, molt més a poc. Aquella història l'havia fortament impressionat i, alguns dies més tard, assegut a terra, amb els colzes sobre els genolls i amb la cara entre les mans, per poder quedar ben immòbil, havia passat llargues estones escorcollant l'horitzó per tal d'ésser la primera persona a veure caminar les muntanyes. Si a vegades li va semblar que es movien, no va poder quedar-ne convençut del tot perquè els ulls li ploraven de tant estar oberts per no deixar-se passar res. El seu pare ha mort fa anys i ell troba estrany de recordar-se d'aquesta anècdota, just ara, quan tant de temps ha passat sense que mai no hi hagi pensat. Un estona imagina com pot fer memòria per fullejar dins el seu passat i, tal com una secretària d'experiència, trobar la fitxa corresponent a aquest episodi de la seva vida degudament classificada a dins del seu cervell. Dona una batzegada amb el cap per desembarassar-se d'aquest pensament que no pot conduir-lo enlloc. Perquè gira a mà dreta, el paisatge es posa a córrer tot seguit cap a l'esquerra, fugint. Està fent un viatge de rutina i res més. No obstant això, se sent sol, desesperadament sol. Al costat seu, ningú. Ni la seva dona, que cada vegada sol endormiscar-se al cap de pocs quilòmetres, ni el seient de darrere, el de les nenes, res d'aquella gatzara o d'aquella mescladissa de braços i cames que ha de vigilar pel mirallet de retrovisió quan el cotxe passa d'un quart d'hora de marxa. Com cada any, ve d'acompanyar la família a muntanya, on passarà uns quants dies, al cap dels quals haurà de tornar a pujar a buscar-la. Són casats de fa més de 10 anys i la seva dona no s'ha desarrelat ben bé de la seva mare, ara que això tampoc ell no ho desitja. Tota cosa que pot portar perjudici a la llibertat d'altri, per poc que sigui, la sent dolorosament. És un home jove, però com que els seus polsos comencen a blanquejar, hi ha dies en què se sent vell, més vell del que és realment, com si la mà feixuga dels anys li donés una empenta a l'espatlla, cap a la vellesa i la mort. D'ara una estona arribarà a la carretera gran i tot anirà millor. Aquestes voltes i giravoltes, ara ombra a de sol, ara frescor a d'escaló, li donen un malestar mal definit. El riu, un xic més a baix, ja no és torrent i, silenciós, comença a arreplegar gorgs d'aigua verda. Els boscos de pins s'han quedat endarrere, a dalt, per fer lloc a catifes de prats d'herba tendra i a pomeràs. Té les orelles tapades degut al canvi massa sobtat d'altitud. Les desembussa amb un semblant de deglutició. A vegades, entre el fullatge verd dels arbres que voregen la carretera, pot ja veure les teulades de les quatre cases agrupades a l'embrancament. Dona una mirada al rellotge, encara té temps al davant. Podrà parar una estoneta per fer anar una mica les cames i beure una tassa de cafè. Pal plantada a la vora del camí fa autostop. Encara no han transcorregut tres quarts que ja li semblen hores llargues. Els seus pares no veuen de bon ull que recorri món d'aquesta manera, però, d'altra banda, es pensen que una noia de 19 anys és prou gran per espavilar-se sola. Està bastant descoratjada i pensa que potser ells tenen raó, amb llur existència calma i llisa com la taula de noguera del menjador de casa seva. Ells no han necessitat viatges cap al continent per fer camí, casar-se i viure. D'ençà que està aquí dreta, dos camions i un automòbil han començat a parar. Però ella, girant el cap, com si no els veiés, els ha donat a entendre que no desitjava ajuda. Encara allí, al vespre,
va tenir dificultats per desfer-se d'un jove el qual, quan comprengué que era anglesa, va organitzar una invasió de l'illa anglosaxona, la seva mà experta buscant, incansablement, un lloc propi per a un desembarcament. Abans de marxar de casa seva, ja s'havia pensat que casos com ara aquest es podrien presentar, però una cosa és analitzar calmadament una situació gràcies a un raonament lògic, asseguda davant una tassa de te, i una altra n'és de trobar-se sola pels camins de França, encarada a un jove cabellut i molt decidit en lloc de la tassa de te. La seva camisola va sortir una mica estripada de la confrontació. Quan era petita, que anava a escola, amb dues trenes rosses penjant-li de cada costat de cara, era una nena qualsevol i ningú, ni ningú, no hauria pogut distingir-la d'entremig les altres. Això no contrastant, ella i només ella està ací, amb els peus bruts de petjar la pols del camí, bastant esgarriada en aquest racó estranger. Les seves amigues, elles, si no dormen, almenys tenen els peus nets. Però les coses estan així, i ella té el timó del seu esdevenidor entre mans. En un cas com aquest, el seu pare, que té el cap ple de citacions literàries, hauria pogut dir-li: «Si fa fred i si plou, si estàs trista, si estàs sola, pensa que dalt de tot encara lluu el sol». Es posa a somriure. Quin home extraordinari, tan lluny i tan prop alhora. Del seu sac treu un mapa de la regió que desplega, desarrugant-lo sobre del sac estant. Cada vegada que el consulta experimenta el mateix plaer, el mateix afany, la mateixa esperança de descobrir-hi coses extraordinàries que ningú abans que ella no hi ha sabut llegir. Tota aquesta combinació de ratlles, de punts, de guionets, entremesclats amb creuetes, el conjunt expressat amb coloraines negres, blaves, verdes o vermelles, duu per a ella un missatge que, de cert, un dia o l'altre, arribarà a esbrinar. Perquè ha sentit una veu, aixeca la mirada. Un home està dret al seu davant. Tot mirant-la, ha repetit: «Vaig a Perpinyà». Una mica de neu grisenca li marca les temples. Ella no acaba d'entendre allò que ha sentit dir. Els seus llavis han de refer-ho per a ella, per a comprendre que es tracta de Perpinyà. Ell ha fet que sí amb el cap. El sol és calent. Ella té els peus bruts i les cames cansades d'estar-se dreta. D'altra banda, sospesa el risc d'una altra hipotètica però possible agressió. Es guarda l'home una curta estona, reviu mentalment l'escena de l'atac del jove cabellut. Després, tal com una persona que estira l'aigua, fa que sí, amb el cap. Tot d'una, i sense raó aparent, es posen a riure tots dos. Dins la foscor de la cambra, la mà va a les palpentes i no troba res sinó un clot al coixí, a l'indret del cap, i el llençol ben arranjat sota la flassada, però ningú. El seu marit se n'ha anat. Aquesta constatació l'acaba de desvetllar, amb un sobresalt, com si hagués rebut una galleta d'aigua freda a la cara. La vigília s'havia promès de llevar-se al mateix temps que ell, per preparar-li l'esmorzar i desitjar-li un bon viatge abans que se n'anés. Prou sent la incorrecció del seu conteniment, però no hi pot fer res. Cada vegada li passa igual. No pot resistir el son que se l'emporta dins la fondària de somnis extraordinaris. El dormir li fa conèixer països estranys, on viu unes aventures indicibles, molt diferents de les petites foteses que constitueixen el fons de la seva vida diària. A vegades li arriba, fins i tot, de recercar el somni, igual com d'altres s'embarquen per a navegacions marítimes. Sent una mena de vergonya a causa de la seva conducta, es considera com una persona que no ha complert el seu deure, que ha comès una falta. Tanmateix, fa tot el possible per ésser una bona esposa, i a vegades té la impressió d'anar recte a la fallida. De bona voluntat ja n'hi posa, però sempre et ve un fet imprevist per a ficar entre brancs els seus propòsits. En Joan és bon minyó i tots dos s'entenen molt bé. Aquests dies que van a passar separats, com cada any, constitueixen per a ella un mal necessari, igual com la purga, tan amarga el gust, es comprova més tard bona per a la salut.
Després, quan es tornaran a trobar, per una temporada, llur vida comuna agafarà un caire nou que ella procurarà fer durar el més possible. Ha pres el seu estat d'esposa com una cosa seriosa, com un sacerdoci que s'ha de guardar al recer de les tempestes. Aquest és l'objectiu major de la seva vida. Obre la finestra i el sol envaeix la peça amb una onada clara i escalfadora, retraient-li encara més la seva peresa. Els seus ulls, ferits per la claror, s'abriguen darrere la cortina de les parpelles mig tancades, mentre la boca fa una ganyota de sorpresa i de desplaer alhora. Va cap al mirall. Això li és tan natural que ho fa sense gairebé adonar-se'n. Com cada matí es passa inspecció. Aqueixes arruguetes a la cua de l'ull li donen mal de caps. L'ungüent, amb el qual s'unta la pell per remeiar-ho, té un efecte més comprovant quant a la fugida dels diners del seu portamonedes que no a la d'aquelles ratlletes de la seva cara. Més d'una vegada s'ha pensat que faria millor de deixar-se'n, però si ara parava de posar-se'n, Déu sap què li passaria. La pressió constant dels anys, contra la qual no pot fer res, la revolta interiorment. Quantes vegades, considerant la silueta massissa de la seva mare, no ha pensat que tenia sota la mirada l'aspecte futur i ineluctable que l'estava esperant a ella? Els seus pares viuen a la muntanya tot l'any i moltes de les comoditats ciutadanes no poden acabar de pujar a la costa fins en aquella població muntanyenca. El seu pare critica sovint la gent de la ciutat per la seva existència esbojarrada. Una candela que crema pels dos caps no pot durar tota una nit, sol dir. Aquell desgavell ciutadà el considera com una barbaritat provinent d'un altre planeta. La remarca no agrada gens a en Joan, que se la pren per a ell. Si no dura tota una nit, heu de reconèixer que fa doble claror. Se senten bellugar les nenes a la cambra del costat. Aviat començaran les rialles, els jocs, els salts sobre el llit, sempre més en l'aire, com si volguessin arribar de mans al sostre. Com cada matí li caldrà intervenir per restablir la calma. Ella encara s'ha de rentar i vestir. Com passa de pressa el temps. En Joan segurament no trigarà gaire d'arribar a casa, a Perpinyà, mentre no hagi tingut un accident. Cada dia els diaris són plens de noms de persones que no es pensaven morir l'endemà. La visió horrible del seu marit, aixafat contra un arbre, amb la sang rajant de la boca, en un entrelligament de filferros i llaunes, la fa córrer a tocar la fusta de la taula per a conjurar la mala sort, gràcies a aquell talismà de la superstició. D'altra banda, no falta mai cap ocasió de declarar-se bona catòlica, però aquesta manifestació fetichista no pot, de cap de les maneres, noure la seva fe, que queda profundament arrelada dins ella. No gens menys, està fermament convençuda de l'eficàcia del seu sistema, vist que, fins ara, ha guardat de totes les calamitats la seva família i que res de mal no li ha ocorregut mai. S'ha acabat de vestir i, amb l'ajuda de la pinta, disciplina una cabellera fosca i ondejada. Al mirall li torna la imatge d'una dona agradable d'esguardar, bonica, sense provocació. Això és el que ella vol. El motor fa una roncadissa sorda i regular. De cada costat del cotxe, els arbres s'apropen a poc, van cada vegada més de pressa i finalment fugen com llampecs cap endarrere. Fa 5 minuts que ells dos s'encaminen cap a Perpinyà i cap encara no ha obert boca. De cara al parabrisa, ell fingeix de conduir com si de res. Les seves mans sobre el volant queden clavades a 10 hores i 10 minuts, com diuen els aviadors. No vol donar-li una mala impressió. No tan sols per ell, sinó per a tots aquells que accepten autoestopadors. Es pensa realment ser un home qualsevol, amb defectes i qualitats. Pot ser en ell més que en els altres. Hi ha un menester, una gana de perfecció, poc corrents en els homes, més aviat atrets pel materialisme arran de terra. Ell està que la perfecció és una fita molt difícil d'atènyer, però no es descoratja, mai. Sap que està situada tan en l'aire que amb només un salt ningú no hi pot aconseguir. Aleshores, cadascú ha d'obrar per les seves. Construir primer un graó, després un altre i un altre, mentre l'escala s'edifica laboriosament, a poc, vers la perfecció. Els eixams de cases
de més en més nombrosos, a mesura que el cotxe avança, assenyalen la proximitat de la ciutat. S'aglutinen contra la carretera, que els parteix en dos trossos, desiguals, amb un sol cop de ganiveta de la seva calçada negra. D'ara una curta estona arribaran. Aquest pensament, més que tot, l'impulsa a parlar. Gira una mica la cara vers ella, sense treure la mirada del parabrisa, i diu: «Em dic Joan». Ella se'l mira. La seva cara és morena, d'aquell bru bonic i artificial que no arriba mai a donar el treball dels camps i que li desapareixerà al cap de 15 dies d'estar-se a casa seva. La mirada d'ella, tota d'interrogants, li diu clarament que no l'ha entès. Designant-se amb el dit sobre el pit, ell repeteix: «Joan». Aleshores, ella es posa a somriure i diu: «John». I després: «Margaret». Ell comprèn de seguida. Margarita. Una onada de records escolars rodola cap a ell, submergint-lo sobtadament. Rosa, Rosa, ell. El record d'aquells estudis de llatí, mig cantats, mig recitats, s'acompanya amb un somrís que li dibuixa un clot de cada costat dels llavis. Margaret, del llatí Margarita, és a dir, perla. Un nom tan bonic com ho són les teves dents, que també són perles. Tot d'una sembla en Joan que agafa una drecera desconeguda. Té la impressió desagradable d'una manca de seguretat, com si estigués caminant al llarg d'una corda tibada, en equilibri inestable. Els seus pares li han inculcat una forma de moral tan rígida que se sent culpable abans d'haver comès alguna falta. Aquest «abans» du, latent, una potència incontestable que tampoc no cerca negar-se. Ell mai no ha fet gran cas del punt de vista d'altri, tot i que sàpiga que la pressió de l'opinió pública és comparable a la pressió atmosfèrica, no es veu, tot i que l'aire pesa més d'un quilo per centímetre quadrat. Però avui dia aquesta moralització de la situació li sembla bastant passada de moda. Com podria ell fer cas de l'opinió dels altres quan ni tan sols no coneix el nom de la gent que viu al seu replà? Tot just si se saluden quan topen per l'escala. A ell més li hauria agradat anar a viure pels voltants de la ciutat, del costat de Sant Esteve, per exemple, en una d'aquelles casetes amb jardí al davant que surten de terra en pocs dies, com els bolets de bosc després de la plujada. La seva dona ha preferit que es comprin el pis d'un casal que en compta quatre. Diu que els 2 quilòmetres que separen Sant Esteve de Perpinyà la condemnarien a estar-se tancada a casa tot l'any. Ara s'adona que, quan una divergència d'opinió entre ells dos existeix, és sempre ella la qui guanya a força de tossuderia i de paciència. També és veritat que, quan baixa del pis, pot passar tardes enteres meravellant-se davant els aparadors de les botigues. Un quart d'hora forfollejant dins una caixa corollant de sabates de ganga, sense la més petita intenció de comprar-se'n, passen no res. Els teixits, disposats en plecs concèntrics, que els fan semblar enormes ventalls, la treuen més segurament que l'imant al ferro. Aleshores li veu una imaginació desbordant i li explica a ell, que fingeix interès, perquè tal teixit groc aniria bé per a una faldilla, però que tot un vestit groc faria força pagès. De costum és una persona mal posada i ell, cada vegada, troba estrany que s'animi per coses d'interès tan secundari. De tant en tant, la seva dona, per no anar-hi sola, li demana que l'acompanyi en aquelles visites dels aparadors. Encara que no li agradin, ni gens ni mica, sempre acaba cedint. En moments com aquells, ell es pensa que, potser, a dins de la seva pròpia llar, juga un paper massa domèstic. Ell, que aporta tota la part financera de la casa, més aquella cosa impalpable però omnipresent de càrrega de cap de família, se sent considerat pels seus com un objecte d'importància secundària, encara que necessària, una mena de cosa com el menjar, el vestir, o qualsevol moble una mica gros i a vegades embarassant. Tots els seus esforços per sortir d'aquell estat passiu, per fer-se apreciar tal com és realment, no han canviat res de res. Abans de casar-se, ja havia tingut una impressió consemblant. Durant el seu prometatge, li havia semblat que ficava el dit dins un engranatge on tot ell passaria, sense que pogués aportar-hi el més petit canvi,
el més petit retard. En aquella època, en què el curs de la seva vida iniciava un tomb important, li venia una por de l'endemà, una por sense fonaments veritables, unes ganes de fer camí enrere, de desdir-se. En aquell temps, una paraula ferma i decidida hauria pogut desviar radicalment el curs dels esdeveniments. Però aquella presa de consciència, aquell mig refús seu, hauria hagut d'acompanyar-se d'explicacions clares, de raonaments motivant el perquè de la seva decisió. Allà estava la dificultat. Diverses vegades havia intentat d'agafar el problema amb les dues mans, de fer-se entendre, però, degut a la seva manca de convicció o de confiança, la seva pròpia veu l'havia traït. Poc segura, no havia mai trobat un eco favorable. L'auditori, admès que l'escoltés, fingia de no posar-hi atenció, com si es tractés d'una cosa insignificant. Finalment, tot havia anat desenrotllant-se una mica a desgrat seu. Es recordava molt bé que el dia en què havia pujat els graons de l'església, s'imaginava ésser un màrtir cristià escalant a l'empostissat on s'ha d'executar el sacrifici final. D'ençà que està assegut al costat d'ell, se sent en confiança. Això sí que és un sentiment difícil d'analitzar i basat només sobre una impressió personal, perquè aquest home, a primer cop d'ull, sembla un individu qualsevol, això sense cap sentit despectiu. Fins ara, mai la seva mà no s'ha atrevit a venir a toc del seu genoll, en l'ocasió d'un maneig de la barra del canvi de velocitat, com tants homes saben fer per, després, excusar-se amb un aire de falsa innocència. Ara que també moltes persones viuen una existència exemplar, no pas perquè, volent-la així, es mereixen una aureola de sant, sinó perquè els fa ànsia d'apartar-se de la línia de conducta, de la seguretat, que d'altres han traçat per ells, sense que ni se n'adonessin. Les angleses de la seva edat, molt sovint, ja s'han assabentat de, i fins i tot ja han experimentat moltes coses, que haurien donat esgarrifança a les old ladies d'estil victorià que anys enrere vivien encara a Anglaterra. Li venen a contrapèl aquelles persones que sempre fan referència a llurs pares o al passat, com si per elles mateixes no fossin res. Li fan irresistiblement pensar en les tronferes que tenen sota terra tot el bo. Ella no està massa mirada quant a les seves relacions sexuals. Els joves de la seva generació no volen donar gaire importància a un esdeveniment que ella classifica entre el pastime i la immolació. El que desitja és, sobretot, quedar sempre lliure. Aquesta paraula, llibertat, cada vegada que la sent, la commou. Per a ella, du un impuls extraordinari fet de claror, de joventut, de rialles, de potència i d'espai que voleia el vent com una bandera. El comportament dels llatins de cara als problemes sexuals li sembla d'una estranyesa incongruent, com si procedís directament de l'estat d'esperit de la gent de l'edat mitjana. Cal donar menjar als qui tinguin gana, beure als qui tinguin set, igual com en totes les altres coses de la vida corrent, com per exemple el dormir, el fred, la calor o l'ajuda. Però hi ha una bardissa per als tabús sexuals que mai no s'ha de saltar. D'una manera simplificadora, i potser una mica infantil, qualifica amb llatines totes les poblacions de les penínsules ibèrica i italiana, més bona part de França, Suïssa, Bèlgica, Romania i fins i tot Grècia. Aquesta última assimilació dels grecs com a llatins la fa somriure. Així doncs, es diu John, o aproximadament John. Aquesta és l'única paraula que està segura d'haver entès correctament. Totes les altres sonen a les seves orelles com una música agradable de sentir, però encara no ha pogut saber amb certesa quina llengua parla. La seva veu li fa pensar en una partitura de cançó, on l'accent tònic representaria les notes altes i les vocals mudes les baixes. Han entrat a la ciutat ara fa una estoneta. Encara que sigui relativament d'hora, el trànsit dels cotxes és ja molt important. Ara,
estan vorejant un riuet que corre entre dues llenques d'herba tallada ras, amb de tant en tant mates de baladres florits fent adorn. Un xic més enllà, la silueta massissa d'un castellet es destaca contra el cel. És una construcció antiga feta de maons vermell-negre que la ronya comença a envellir per plaques. En Joan para el cotxe contra la vorera, sota un plàtan. Es gira vers ella i diu: «Vols ensenyar-me el mapa?» Perquè les mans dibuixen en l'aire l'equivalència de les paraules, ella comprèn de seguida i allarga el paper. L'ungla designa un punt negre i les mans van explicant silencioses mentre ell parla. «Veus, tu i jo ens hem encontrat aquí. Semblaves molt disgustada de tot i m'he sentit obligat de fer alguna cosa per tu». Ella, calma, li ha clavat la mirada dins la seva. L'home sent una ona de calor que li puja galtes amunt. Li desplauria força d'envermellir-se per només una mirada burlanera. Troba estrany que ell, un home de seny, pugui desconcertar-se tan fàcilment. De primer cop d'ull no es pot dir que sigui tan bonica com certes joves de la seva edat, però s'ha adonat de la seva boniquesa quan li ha somrigut per primera vegada. Sent confusament el perill de constatacions com aquesta, les quals podrien constituir ulteriorment una excusa per al seu capteniment. L'atracció exercida per les dones sobre els homes li és una cosa misteriosa que no acaba d'entendre. La sent una mica com una injustícia, vist que la recíproca no és evident. Aquesta desigualtat de sentiment la situa ell als temps més llunyans de la humanitat, d'ençà de l'arribada de l'home i de la dona sobre terra. Un dia, a la seva primera desil·lusió sentimental, havia escrit en el seu diari: «Mentre Adam dormia, Eva, vora seu, s'aixecava. El pobre home no sabia que el seu descans s'acabava». El dit va lliscant sobre el paper, seguint una ratlla negra i sinuosa. Les mans en l'aire dansen un ballet explicatiu. «Després hem passat per aquest poblet. Aleshores ja no semblaves tan esfereïda i sortires del teu racó de seient per instal·lar-te més confortablement. No has de tenir por de mi. No hauràs de fer res que no vulguis fer. Per exemple, si ara mateix volies baixar del cotxe, no sóc jo el qui t'ho impediria, però m'agradaria força que et quedessis». L'ungla va seguint. «Podríem tu i jo arribar-nos fins a la platja i passaríem un dia de descans. Trucaria al despatx per dir que no em trobo bé. Una mentida per un dia de vacances no és pas pagar car». A fora, els transeüns van amunt i avall per les voravies, com les formigues d'un enorme formiguer. Tantes cares i cap d'igual. Encara un misteri que un dia o altre s'haurà d'aclarir. Una dona petita i grossa, portant un cistell penjat al braç, passa frec de cotxe. Du una faldilla molt curta, massa curta, que li descobreix darrere els genolls i molt més amunt, unes sufragis penjants com unes galtes greixoses, gelatinoses. Cada camada seva fa sobresaltar una natxa, que tremola a sota del teixit, com un pa d'ous. Aquest fet, insignificant en si, lliga entre ells dos una xarxa de complicitat que senten molt clarament. Tot d'un es posen a riure, un riure inextingible. Ella agafa el mapa. La seva ungla subratlla un nom vora mar: Canet Platja. Hi ha entre ells dos un enteniment mutu, una comunitat de pensament, bastant estranya per dues persones tan diferents. «Encara és d'hora, vine. Primer anirem a fer una volta. Mirarem les botigues». Ha deixat al darrere seu la carretera departamental per seguir una sendera que s'enfila muntanya amunt entre falgueres gegantines. L'aire matinal guarda encara la frescor de l'ombra de la nit. Pot resseguir el camí que fa a dins seu, des de la boca fins als pulmons, on escampa una sensació de fred, igual com la d'aquelles begudes de menta que sol prendre a la terrassa dels cafès a l'estiu per a refrescar-se. Els pocs dies que passarà aquí, prou sap que li semblaran molt llargs i que ha de preparar-se al canvi de vida que l'està esperant. La presència de les nenes
o dels seus pares és una cosa molt important, segur, però no pas la més. Això no pot amagar-s'ho. A vegades pensa en què li passaria si un dia quedava sola en la vida, amb només les nenes per fer-li companyia. Algunes de les seves amigues d'escola, que encontra ocasionalment, després d'haver-les perdudes de vista uns quants anys, són ja vídues i ofereixen l'espectacle desolador d'unes persones visitant un laberint que han perdut el guia i no saben com fer-ho per a sortir-ne. No gaire lluny seu, les nenes juguen, amagades per la vegetació luxuriant, però la cridadissa perpètua dins la qual viuen crea entorn d'elles un ambient de presència, voletejant al voltant de llur cap com un eixam de mosques. Ja que no s'aparten gaire, les deixa lliures. Cal que aprofiten al màxim la puresa de l'aire d'aquí i facin provisió de salut per a tot l'any. Com a precaució, ha confeccionat alguns entrepans amb mantega i pernil, ha pres algunes fruites i un termos d'aigua fresca. Quan tornaran a baixar, no en quedarà res. Les mores dels esbarzers que, tot pujant, han encontrat, encara no són prou negres per ser ben madures, però un grapat de mirtils o de maduixes de bosc acabaran de matar-los la gana. A baix, les teulades del poble, premudes al voltant del campanar, semblen una niada de pollets entorn de la lloca mare. Un vaquer fa sortir el ramat de l'estable amb l'ajuda del seu gos, que lladra. El clapit de l'animal, esmorteït per la distància, arriba un xic en retard i fora de to, com una falsa nota. Caldrà que torni al poble abans de les 12, abans que en Joan no li truqui. De just hauria d'excusar-se d'haver-lo deixat marxar tal com ho ha fet. Però, si en ella mateixa en convé, no està segura de poder dir-li-ho. Li és com una mena de concessió difícil de fer, fins i tot al telèfon. Encara que se'n vulgui defendre, la vida marital, en els molts sentits, revesteix per a ella l'aspecte d'una lluita pacífica, no declarada i silenciosa. A vegades considera el seu marit com un jugador d'escacs, assegut a l'altre costat del tauler. Si tu avances aquest peó, el meu cavall saltarà allà. Que faci un pas més endavant i te'l prenc. Si no treus el teu alfil del seu lloc, la meva reina te'l matarà. Aquesta animositat no vol pas dir que no l'estimi, al contrari. El necessita massa. Potser aquesta gana insaciable que té d'ell, a la qual s'afegeix una dependència tant moral com física, li fa a vegades prendre a la contra d'ell unes posicions tan clarament impossibles de sostenir que no poden enganyar ningú, ell menys que cap. Això li fa agafar ràbies mudes. Quan acaba de passar-se un d'aquells exàmens de consciència, tal com sol fer sovint, reconeix honestament el seu mal caràcter i es promet que, endavant, es millorarà. Es recorda de moltes i moltes promeses que no ha sabut mai mantenir. Han arribat en un replà assolellat. L'herba, alta, arriba fins a mitja cama de les nenes. Posa el cistell a terra i les crida. Una bufada de vent fa balancejar les branques dels pins. Se sent un xiu-xiueig suau i agradable. La millor salsa per a qualsevol menjar és la gana. Les nenes s'abaten sobre el cistell dels sandvitxos com l'esparver sobre la presa, amb totes les urpes en fora. La calma guanya aquell replà de muntanya per al temps de quatre mossegades. A baix, a la vall, el fum, sortint de les xemeneies, assenyala a tothom la continuació de la vida camperola, calma, pesant, perdurable. Quan arriben al gran basar, la gent ja comença a agrupar-se al davant de les portes, esperant-hi l'hora de l'obertura. De l'altre costat dels vidres, dones de fer feines acaben de recollir les últimes escombraries i de netejar l'enrajolat amb una baieta humida. Les empleades, totes vestides amb el mateix guardapols blau clar, entren pel fons del magatzem, una darrere de l'altra, i s'escampen per les rengleres de mercaderia com un bol de pardals a dins d'un camp d'enciam. Tots els llums queden encesos, malgrat que fora faci sol, donant així a la botiga un aire de festa. La llum, abundosa, rellisca per damunt dels metalls inoxidables dels taulells, de la vaixella de porcellana, dels atifells d'aram i dels vidres, traient de tots aquells objectes reflexos multicolors que n'agafen així, després de la mort de la nit, una vida nova. A fora, la gent s'arreplega,
fent munió al davant de les portes, qui amb cistell de vímet, qui amb bossa de matèria plàstica. Si buscàvem una miqueta, trobaríem aquella dona de les anques grosses. Bufant, es fa inflar les galtes a petar i escarneix el caminar feixuc d'aquella dona baldufa. Tot rient, entren corrents dins la botiga, cobra les portes de bat a bat. Li deia que algú de conegut el pogués veure, travessa l'esperit d'en Joan, el temps d'un llampec, i enterboleix una estoneta la seva tranquil·litat, però pensa que el risc forma part de la vida diària i s'ha d'acceptar tal com és si hom desitja realment viure. A més, quin pes pot tenir aquesta eventualitat tan llunyana i improbable, comparada amb aquesta jove al seu costat, la qual és ben real i fora de tota incertitud. Mentre corren, el pit de Margaret salta dolçament als sotracs de la correguda. Passant a contraclaror, el teixit lleuger deixa endevinar una forma harmoniosa i plena, com una fruita madura. No du sostenidors, i el mugró li fa una punxada ferma i resoluda cap enfora. Aquest espectacle atreu la mirada d'en Joan, encara que no ho vulgui. Tot una sent néixer a dins seu la flamarada encesa d'un desig sobtat i violent. Au, home, has de sobreposar-te. Li sembla que el millor remei és pensar en altres coses, en la família, en la seva dona, per exemple. Què deu fer just en aquest instant? Potser està donant l'esmorzar a les nenes, o més segurament encara està dormint. Li agrada força dormir, i més d'una vegada, el diumenge al matí, l'ha sentida rondinar perquè troba que les nenes, per un dia de descans, s'aixequen molt massa d'hora. Ella és massa primmirada per a sortir de casa sense sostenidors. A més, amb la seva mentalitat de conservadora, ha qualificat una vegada i per sempre d'extraviada aquesta nova moda de vestir-se sense posar-se'n. Sobre temes com el de la moralitat o de la bona conducta, no fa mai gens cas de l'opinió del seu marit, com si no li tingués confiança, o, si ho fa, és sempre per anar-li a la contra. Potser amb els anys i la seguretat del casament ha oblidat una mica que l'home i la dona són dos éssers complementaris. El temps que va passant la porta més vers l'acostumament de les coses diàries que no vers les ganes d'enaltir els sentiments o de guardar l'impuls d'amor i de joventut dels primers dies. Ell troba, a vegades, que la seva dona no intenta prou d'esforços per a sortir de les roderes de la mediocritat marital, que mai no procura tirar un grapat de sarments al foc baixant del matrimoni. Sempre, quan ell arrisca una carícia amorosa d'un estil nou, ella, cada vegada, li oposa un veto formal, com si es tractés d'una incongruència. Ell en surt decebut i insaciat, però ella està bé tal qual. No desitja cap canvi dins llurs relacions sexuals, sigui el que sigui. Durant una curta estona, en Joan es demana fins a quin punt la presència de la Margaret no és responsable d'un jutjament tan criticador envers la seva dona. Tot caminant, han arribat davant un taulell. Sota el vidre, un coixinet de vellut blau marí presenta una faramalla d'anells, de collarets, de braçalets. Ella s'hi apropa una mica, atreta pels reflexos d'aquella lluïssor de pacotilla. Potser podria comprar-li alguna cosa, però no pas d'això tan ordinari. Abans que faci un gest o que digui una paraula, ella fa que no amb el cap. El jovent d'avui dia és molt i molt diferent del que ell era en aquesta edat. Té una manera de viure que, a més de semblar estranya, és molt sovint incomprensible i desconcertadora. Han agafat l'escalador que puja al tercer pis, a la cafeteria-restaurant. Hi ha poca gent. En un racó, dos vellets parlotegen al davant de tasses buides. El mosso de cafè, recolzat d'esquena al bar, ni els ha vistos entrar. La seva mirada vola lluny, molt més enllà de les teulades de la ciutat, més lluny que la massa fosca dels arbres que marca l'horitzó. Els seus ulls no li serveixen de res per al viatge que està fent. El terrat del Gran Besar serveix de terrassa a la cafeteria. S'han assegut en una taula sota un parasol sang i or. Els colors de la bandera catalana són de mostra per tot arreu al Rosselló, fins per les coses les més insignificants. Una persona poc informada podria molt fàcilment deduir-ne que la catalanitat és un fet arrelat, molt més endins en aquest raconet de França. Errada.
Cada dia que passa li aporta a ell, Joan, una prova més que la seva llengua s'acaba d'ofegar dins l'abraçada de germanor de la Francesca. Al Rosselló res no és prohibit, ni l'ensenyament del català ni les manifestacions culturals. Bé que tampoc res no s'hi fa per ajudar. Aleshores, els catalans es troben confrontats amb un problema, la solució del qual és fàcil d'endevinar. A França, tothom, obligatòriament, ha d'aprendre el francès a l'escola. Els qui vulguin fer l'esforç suplementari per aprendre llur idioma, que el facin. Aquí es troba lligat el nus gordià. Molts catalans, deixant-se portar pel corrent de la facilitat, abandonen llur llengua al seu destí, acontentant-se de banderes i sardanes. És un drama silenciós que en Joan sent molt bé i contra el qual queda sense forces, sense poder. Es va immancablement vers la desaparició del català a França. Era una persona ja gran quan aquest problema se li va plantejar a ell. Mesurant la massa de treball que havien necessitat els seus estudis de català, comprenia molt bé que els seus compatricis se n'apartessin. A contracor, però se n'apartessin. El temps per aprendre el vocabulari, la gramàtica, la sintaxi, l'ortografia, havia durat molt més que no ho havia pressuposat ell. Després d'unes escoles de francès bastant elaborades, s'havia pensat que les de català serien, comparativament, una cosa fàcil i ràpidament dominada, però com més avançava en l'estudi, més li anaven creixent les dificultats. Encara ara se li ocorre de meravellar-se sobre la construcció etimològica d'un mot i passa estones imaginant-se, per a ell sol, el treball de recerques que deu haver presidit a la seva edificació. No està sempre d'acord amb les preses de posició de les summitats culturals barcelonines sobre tal punt de sintaxi i fins i tot de vocabulari, però d'altra banda, molt sovint queda bocabadat avaluant la feina necessitada per arribar a l'obra ja acomplerta. Amb autoritat i per tallar curt les xerrameques amb el mosso, en Joan ha demanat que els portés ous ferrats amb pernil fumat, d'estil anglès, i una ampolleta de vi rosat ben fresc, d'estil mediterrani. Així, cadascun trobarà la seva part regional al modest àpat. Estan asseguts de cara l'un a l'altre. Quan llurs mirades topen, senten a dins seu una mena d'assegurança tranquil·la. Res d'aquell malestar de dues persones desconegudes que es miren de fit a fit, tot el contrari. Un lligam d'amistat es teixeix entre ells dos, sense que hi facin res a favor o en contra. Li sembla a ell que, d'ençà que ha deixat la família a muntanya, bona part de la seva personalitat s'ha quedat a dalt, que és un altre home, algú de ben diferent assegut a taula amb aquesta jove. Tots els esdeveniments passats de la seva vida els veu tan llunyans que, en aquest moment precís, no li semblaria gens estrany si haguessin estat viscuts per un altre, que no fos ell. Li passa igual amb les fotografies velles, endreçades a dins d'un calaix de l'armari de casa seva. Quan les mira, les troba bastant ridícules i des d'un cert punt de vista com si es tractés de cares estrangeres. No n'ha dit mai res de la seva dona, que guarda aquells retrats amb molta cura, inserits a dins d'un àlbum sota un paper de seda, per ordre de dates, com unes relíquies. El sol va fent camí cap al zenit. Remota, una sirena d'alarma de fàbrica, amb un xiular plorallós, assenyala les 12. El treball de la matinada s'està acabant. Dins el cafè, una corrua de gent, sobtadament sortida del no-res, estira vers les taules com un vol desbastador de llagostes. Ha tocat l'hora de l'aperitiu. La parla cridanera de la gent, l'arrossegament de cadires, els xocs dels gots, el so tintanibular de culleretes omplen l'ambient amb una vida nova, revolucionària. El silenci entre ells dos se n'ha anat, esborrat de cop, negat dins l'on enorme del xivarri. Ni l'un ni l'altre no sent la necessitat de dir alguna cosa. Ella ha oblidat les seves amigues dels peus nets. D'ara a honorada, o potser menys, es podrà banyar dins el Mediterrani d'aigües calentes i blaves, d'aquell blau increïble que només es pot veure en algunes postals o en cartells de propaganda turística. Tot el desplaer del matí, aquell disgust per a les coses que serpentegen massa arran de terra, s'ha esbravat gràcies a la presència d'aquest home. Ja no es considera tan estrangera com abans, ja que ell és aquí, a casa seva.
aquell got de vi que s'ha begut com si res, de tan fresc, comença a manifestar-se. Una escalfor lleugera li pinta les galtes de vermell. Un benestar una mica eufòric l'envaeix. El sol, filtrant al través de la tela del parasol, fa posar d'un grau més la seva embriaguesa. En aquest instant precís li sembla que, només ara, comencen realment les seves vacances. Espera'm un minut, hauria de telefonar. Mentre se'n va, ella se'l mira. Amb una gràcia felina, passa entre cadires sense tocar-ne cap. L'espera molt més, si no cal. Per a ella, la vida es pinta amb colors nous, meravellosos, com els de la bandera catalana del parasol. Del cofre del cotxe, en Joan ha tret un sac de tela de colors virulats, on, per més comoditat, estan desats els estris de platja. Vestits de bany, tovalloles bigarrades, salvavides de matèria plàstica i tot aquell einam dels objectes indispensables de les dones, tal com pintes, ungüents, raspalls i mirallets. Tots dos van descalços per la sorra, on llurs peus s'enfonsen gairebé fins al turnell. El sol, de la migdiada, esclata per tot arreu, amb violència. La sorra, un poc més enllà, de tan calenta que està, exhala ones de calor, com una foguera, ben visibles gràcies al contorn dels objectes que desformen, aixecant-se en l'aire. Tan lluny com pot arribar la mirada, es veu una hecatomba de cossos de banyistes, amb els braços i les cames estirats, abundosament untats d'oli contra els cops de sol, que també fan pensar en estàtues d'aram caigudes de llur pedestal, com en salsitxes de carn de porc picada posades a coure sobre unes graelles. En Joan i la Margaret han parat vora el mar. Queden per una estoneta drets l'un al costat de l'altre, muts, de cara a la immensitat. La Margaret veu el mar tal com se l'havia imaginat, d'un blau tan fosc que sembla impossible a una aigua tan senzilla d'agafar aquest color de tinta. De tant en tant, ací i allà, lluny, l'oneig es romp amb un desgavell d'esquitxos i d'espuma, afegint una nota clara contrastant amb la uniformitat blavosa del mar. En apropar-se a la costa, les ones es fan més petites, més nombroses, com un ramat de moltons dòcils. Tot d'una es precipiten per assaltar la platja, on finalment venen a morir onetes ridícules, quatre cargolets d'escuma blanca que fan pessigolles als dits dels peus de la Margaret i d'en Joan, que riuen com dos infants. Del sac, en Joan treu una tovallola grossa, cosida pel costat, feta per servir de cabina de platja. S'hi fica dins per posar-se el vestit de bany. Tot despullant-se, pensa que aquest apel·latiu de vestit de bany, jocós, ja que a fi de compte descobreix força més del que no vesteix, i el poc que amaga ho és tan malament que deixa endevinar-ho tot. Quan en Joan surt de la cabina, la Margaret l'esguarda llargament, amb la mirada sense impudència ni vergonya. Per fi pot veure'l tal com és, sense cap artifici, gairebé nu. És tan fàcil a una persona destrafer allò que pensa, allò que no és físic que, si a més, ens treu de la vista el seu cos per amagar-lo a sota de la vestidura, acabem per no saber-ne res, res més d'allò que no vol dissimular-nos. En Joan és alt, però no pas tant com aquells anglesos amics seus que caminen amb l'esquena incurvada a la mirada baixa, com si sempre estiguessin buscant alguna cosa a terra. És un llatí tal com ella se'ls imaginava, de cabell negre ondejat, el nas de forma aquilina, però no massa. Les barres pot ser una mica fortes i la pell de color bru mat, sota la qual els músculs agafen una dimensió i un aspecte diferents, com si fossin metàl·lics. Una molsa negra del pèl cresp li cobreix el pit, púdica i masculina. En Joan li allarga la cabina per tal que es desvesteixi. Ella passa primer el cap amb el posat d'una criatura que juga. La poca roba que du cau a terra, de seguida, apilotada als seus peus. La petja una mica com per desfer-se'n encara més. La jugadissa continua. Després dirigeix la mirada vers ell. Passa una estona, una llarga estona. Està nua sota la tovallola i els seus ulls li ho donen clarament a entendre. Ell s'apropa i li posa les mans de cada costat de cara. Ella queda immòbil. Sota els seus dits, en Joan sent la correguda boja de la sang als polsos, que palpitegen.
Els llavis de la Margaret són color de cirera, humits, però, més que tot, hi ha els seus ulls. No necessiten parlar per fer-se comprendre. La confiança i la impudicitat s'hi mesclen íntimament. Li diuen unes coses que, potser, no hauria gosat dir-li a cau d'orella. Es comprenen molt bé. Ell fa que sí amb el cap i continua mirant-la. No fan, no poden fer cas de la gent entorn d'ells. Estan lluny de tot i de tots. Sense gairebé tocar de peus a terra, un graó després l'altre, pugen a l'escala de marbre blanc de la inaccessible perfecció. S'han escapat de l'univers quadridimensional i descobreixen la quinta dimensió, en què l'ànima té una forma pura i immaterial, tal com és pura una aparició santa o un enfant humil. Els parlars, anglès i català, s'han reduït a grans de sorra entre mig bilions i bilions d'altres, insignificants, oblidats, petiteses terrestres. Estan vivint una estona única que perdurarà la resta de llur vida. Un moment deliciós en què toquen violins inaudits, en què el món i el cel i l'aire que on respira no són com de costum, igual com si, d'un cop de vareta màgica, una fada ho hagués transfigurat tot. Cal que posi una mica d'ordre en els seus pensaments. Quan estarà més calma, podrà fer una mena d'anàlisi de la seva situació. Aleshores podrà decidir si ha de tallar allò que està podrit i procurar guardar allò que pot ser salvat. I ja es domina més bé. Torna a reflexionar amb més serenitat. Com més calma es posarà, més clar hi veurà. Mai no s'ha sentit dir que la còlera fos una qualitat, i si és un defecte, aleshores no la necessita. Tindrà prou feina sense això. Però cal que faci alguna cosa, no pot estar-se així, com un moltó que venen a tosquirar. Tot d'una, moguda per una força irresistible, li venen ganes de baixar Perpinyà, de fer un escàndol, de ficar aquell intrus a fora de casa, de dir a en Joan tot allò que l'oprimeix. Després se sentirà deslliurada. Per poc que s'afanyi, podrà agafar l'autobús que baixa a la una. La seva mare vindrà a guardar-li les nenes. No li ho refusarà pas, sempre es queixa que no les veu prou sovint. Ja pot representar-se la seva entrada al pis, tal com un justicier entra a l'escenari en les obres de teatre. Capa llarga, capell d'ales amples i l'espasa en l'aire. Quina tristesa. Bé, baixarà. I després què? Haurà manifestat la seva ira, haurà fet valer el seu dret legítim d'esposa i què? Els crits de la baralla arribaran a les orelles dels veïns, que ho aprofitaran per fer-se una penxada de riure. De riure estells. Qui pot predir com els esdeveniments es giraran més tard? Quina vergonya si ha de trobar-se encarada amb aquelles persones que s'hauran rigut d'ella. Mai més no gosarà mirar-se-les de fit a fit. No hi ha, no hi haurà mai, per bona que sigui, cap raó que valgui la pena d'una disputa. No és la primera de trobar-se en un cas com el seu, ni tampoc la darrera. Com en un somni, ha desparat la taula, fregat els plats, escombrat l'enrajolat. La nena, enfeinada, dibuixa en el seu quadern. Les coses de la vida diària van fent llur camí sense problemes. Agafa la capsa, on des de les agulles i els fils, per sergir unes mitges foradades. A fora, el cel es tapa de núvols. La tarda s'anuncia fresca i emplujada. Potser abans de la nit haurà d'encendre l'estufa. Un dia de juliol i haver d'encendre foc. El món va ben capgirat. Estranyament, aquesta constatació fa minvar la seva pena. Tot el mal que en Joan li fa avui, ella li tornarà un dia, més tard. No sap encara com ni quan, però es revenjarà d'ell. Aleshores, i només aleshores, quedaran quitis. Ull per ull, dent per dent. Les oportunitats no li faltaran. Una dona és bon conegut, no té mai cap dificultat per trobar sabata del seu peu. Ni tan sols li és necessari de ser jove, o bonica, o ben feta. L'únic fet de ser una dona és un motiu més que suficient. Una mirada per sota, que es vol púdica, un mig somriure d'encoratjament, que em fa semblant d'amagar, són uns esquers infal·libles per a la pesca del mascle. Tot d'una, l'home es pensa que està tocat per una gràcia especial, revestit de seducció, es pensa posseir un magnetisme irresistible perquè una dona qualsevol l'ha mirat, bategant-li les pestanyes.
De seguida es posa a girar al seu voltant, presumit com un paó. Quantes vegades no ha tingut ella de rebutjar homes massa atrevits en empreses conquistadores? No n'ha dit mai res a en Joan per no donar-li un motiu ben inútil de gelosia. Ell no hauria comprès que no hi havia cap risc, que aquelles assiduïtats resultarien ineficaces contra el baluard de la seva virtut. Potser aquelles atencions masculines li procuraven una punta d'emoció, deguda al perill imaginari corregut, però li aportaven la certitud de ser bonica i desitjada. Quan ja no tindrà més aquell testimoniatge indirecte dels homes de la seva bellesa, sabrà que haurà acabat de ser una dona jove, que atreu les mirades, que serà una dona qualsevol a dins del ramat de totes les altres. A fora comença a ploure. Les primeres gotes, enormes, espaiades, estrien el paisatge amb ratlles fugitives. S'apropa a la finestra i la tanca. Queda una estoneta amb el front contra el vidre, mirant el carrer. Indiferent a la caiguda de l'aigua, indiferent a la correguda d'una dona, amb les faldilles arremangades, que vol escapar-se de la pluja, un ànec se'n va, carretera avall, espatllejant. Tot d'una es posa a ploure de debò. Abans que la humitat no entri dins de la casa, haurà d'encendre l'estufa. És lluny el temps en què en Joan li escrivia poesia, en què podien estar-se llargues estones sense dir res, l'un al costat de l'altre, feliços. Això ja no tornarà mai més. El full n'ha estat girat i per sempre. Procura de recordar-se quan, per darrera vegada, en Joan li va dir que l'estimava. Potser fa anys. El món és ple d'homes i de dones que, després de moments qualificats d'inoblidables, es giren l'esquena per tirar cada un pel seu costat, com si res no hagués existit mai entre ells. A vegades, el capteniment dels homes i de les bèsties són molt similars. Se sent cansada, disgustada de tot, com si en una sola tarda hagués envellit 10 anys. Sap que, amb el temps, les ferides es tancaran, que més tard vindrà el consol o la indiferència. Aleshores podrà contemplar les seves cicatrius en tristesa i resignació. La seva maduresa ha fet un pas endavant, un pas de gegant en la coneixença dels homes, del seu home. El tic-tac del rellotge martelleja el silenci dins la nit de la cambra. El poble fa hores que tothom dorm i no se sent cap soroll pels carrers. A muntanya, els pagesos mateixos solen convenir que van al llit com les gallines al joc, a la posta del sol. Ella sap que aquesta nit que s'apropa la passarà en blanc, que els seus ulls quedaran oberts molt tard, abans de poder trobar el son. Per què cal que aquests maldecaps caiguin sobre d'ella i no pas sobre d'algú altre? Tot rutllava massa bé i per això mateix hauria hagut de malfiar-se'n. Les aigües més calmes són sovint les més traïdores. Potser s'hauran de divorciar. Aquesta paraula li sembla una enormitat. Com pot ella, sobretot una persona com ella, admetre la possibilitat d'aquesta extremitat? Allò que Déu ha lligat, l'home no pot desfer-ho. No. Divorciar-se, no. Potser hauran de viure separats. Es veu ja fent les formalitats administratives, passant hores a les sales d'espera dels bufets d'advocats, exposant davant d'estrangers el perquè de la seva situació, revelant a professionals indiferents detalls íntims i potser secrets de la seva vida matrimonial. De costum, en Joan s'ocupa de fer els papers de la casa, però aquesta vegada no podrà refiar-se'n. Per endavant, se sent presa de destret. La campana de l'església acaba de tocar el repic de 3 hores. A Perpinyà no se senten mai tocar les campanes. Passa com si no existissin, submergides com són pels sorolls de la ciutat. Allà la vida és més impersonal, anònima. Les persones hi neixen, s'hi casen i moren sense que ningú, llevat de la família, no en sàpiga res. Els progressos tècnics de la civilització hi aixafen l'individu i el dissolen dins la massa bellugadissa dels conciutadans. A la campanya és molt diferent. Tothom hi coneix tothom, fins pel seu sobrenom. Així, el poble, parlant de la seva família, en diuen els ratets. Herència de qualitat dubtosa, deixada, pot ser, per un avantpassat, afligit per una innombrable progenitura.
I ara, com s'ho farà per explicar als seus pares el disbarat que l'obliga a viure separada d'en Joan? Moltes persones els consideren, ell i el seu marit, com una parella exemplar, l'última a la qual un fracàs com aquest pugui arribar mai. A més, els pagesos no estan gaire acostumats a situacions massa enfarfegades. Abans que res, són persones de seny i d'experiència. Saben que la vida és llarga, feta d'esdeveniments de tota mena, amb els quals hom s'ha de venir, sense massa engrescar-s'hi. Una mica de filosofia simplista els permet de superar-los tots. Si això és realment la cosa desitjada, encara que a vegades es necessiti temps i paciència. Viuen més a prop de la terra que a la vila i saben que, quan hi ha conflicte entre dues persones, no n'hi ha cap que tingui totalment tort o totalment raó. Totes dues tenen tort i raó alhora, encara que en proporcions diferents i complementàries. Així passa entre ell i en Joan. Segurament té més dret ell a queixar-se que no pas ell, però a dins seu ha de convenir que no ha estat sempre pel seu marit la companya ideal, que a vegades hauria pogut demostrar-li més interès o més afecció. Tots aquells mancaments, aleshores de poca importància, totes aquelles faltes benignes, afegides l'una sobre l'altra, han contribuït a crear un ambient favorable a la situació actual. A fora, un gos lladra com si volgués anunciar una nova als companys dels voltants. Les respostes li tornen poc després, portades per l'aire calm de la nit. Torbada pel soroll inhabitual, una de les nenes es regira de costat, fent grinyolar les molles del llit. Déu sap a quina hora ella podrà dormir-se. Els ulls li piquen de tant estar oberts. Sent unes llàgrimes que li neixen a la cua de l'ull, que s'inflen a poc per davallar, poc després, humides, vers l'orella. Qui pot ser aquella dona? Segurament ningú de l'escala. Ara que això tampoc no pot dir-ho amb certesa. És ben conegut que els enganyats no s'adonen mai de res. Potser aquell lligam existeix fa temps i ella no n'ha sospitat mai res. Però com pot haver-se fet? En Joan va de casa al despatx i del despatx a casa. Llevat d'això, no surt mai ell sol. Els dies de descans els passen junts. Mai no ha tingut la impressió que el seu marit volgués escapar-se de casa. No és ni no vol formar part d'un club, d'un cercle o d'una associació qualsevol. Li hauria estat fàcil en pretext d'assistir a un partit de futbol, d'entretenir amistances amb alguna dona, però això tampoc no passa. Potser és alguna secretària del despatx. Aleshores, el seu desig de no parlar mai de la seva feina li hauria estalviat d'haver de mencionar les persones amb qui treballa i dels tractes que poden tenir-se. El temps va passant i ella no pot adormir-se, per més que s'hi esforci. A vegades li sembla que té el son a l'abast, fàcil d'agafar, que es posa a lliscar dolçament vers les fondàries d'una dormida reparadora que, per fi, farà parar aquella maquinària engegada dins el seu cervell. No es recorda d'haver sentit tocar les 4 i tampoc no gosa mirar el rellotge de por que no hagin passat encara, però sap que la fatiga acabarà per guanyar-ho tot, que quedarà la més forta. És només una qüestió de paciència. Ja li sembla que el seu llit comença a balancejar-se dolçament tal com ho faria una barca portada per les ones d'un mar calm i emolient. Ara pressent que no s'haurà d'esperar gaire temps més. Coneix molt bé aquest estat mig eufòric que precedeix el son. Aquesta vegada, més que mai, l'espera consentidora i vençuda, com la femella espera el mascle, inhibida per un instint secular que no podrà explicar-se mai. En Joan i els seus disbarats a poc s'allunyen. Esdevenen petites siluetes ridícules, massa petites per dur aquella càrrega de drama. Passen al través de les parets i es fonen dins la nit. La seva situació actual no pot ser més que el resultat d'una imaginació desbordant. Demà al matí, quan es desvetllarà, trobarà en Joan dormint al costat seu. Serà com sempre. Abans de caure de debò dins el son, es promet de ser d'ara endavant una bona esposa. Indispensable, preciosa. Un model de dona com aquella Penèlope, reina de la mitologia greca, que esperà 20 anys la tornada d'Ulisses al seu marit, fent durant el dia un jersei que desfeia la nit i continuava fent la mateixa cosa l'endemà. Ella també faria un jersei en Joan. Un jersei per...
un jersei de... un jersei en... per fi s'ha adormit. No sap exactament si és una reina o la dona d'en Joan, si està a dins del llit o a dins d'una nau, veles inflades pel vent, tallant les dones del Mediterrani a la recerca del seu marit. El cotxe segueix un camí de guineu que baixa abruptament des la ribera. La humitat del lloc hi dona vida per tot arreu a una vegetació abundosa d'arbustos, que un aiguat hivernal s'endurà un dia cap al mar, amb remolins d'aigua fangosa. Degut a l'estratesa del pas, la carrosseria frega de cada costat contra una massa invasora de canyes, de fulla tallant com un fil de navalla. Per passar la tarda, en Joan ha preferit allunyar-se del voremar, apartar-se de la colla dels turistes, de la gentada que s'aglutina al llarg de les platges, a les hores de forta calorada. D'ençà que en Joan ha telefonat, li sembla haver obtingut una mena de permís. Les seves explicacions no ho han fet aixecar cap protesta, vehement, quan, més o menys, ell s'ho esperava. La seva dona l'ha deixat parlar sense una paraula de mal humor. I ja no passava tan malament. La seva posició de culpable, de feblesa, li havia fet pensar que no se'n sortiria fàcilment. S'havia fet una muntanya de no res. La sentimentalitat és cosa detestable quan arriba l'hora de ser ferm, de ser resolut i de tirar endavant. Les hesitacions i la manca de confiança en si no poden resoldre res, ans al contrari. Hi ha molt poques possibilitats que la seva dona sàpiga mai res de tot això. I aquesta aventura amb la Margaret es confondrà, al cap d'un temps, amb la boirina mal definida dels records apilotats en un racó del passat. Curiosament, aquests dos dies que està robant a la seva dona, a la família, gràcies a una mentida, en lloc de fer-li venir vergonya, li semblen ser dos dies de vacances. Fa un temps magnífic. La calma de la ribera, la frescor de l'ombra, clapejada de taques de sol, el vent suau que fa murmurejar el fullatge dels arbres, li aporten un benestar físic i moral que assegureix plenament. A casa, ell i la Margaret han preparat un cistell de queviures per a la sortida d'avui. Sempre li ha agradat fer els preparatius per a un viatge, per curt que sigui. Fent-ho, li sembla participar en una expedició vers països llunyans i misteriosos, com anar llegides en els llibres de la seva joventut. Tot posant el ganivet a dins del cistell, s'imagina tallant-se el pas a cops de matxet a dins d'una jungla de bananers, de cocoters, en un entrelligament inextricable de lianes gegantesques, envoltat per perill mortal i sempre present de les bèsties salvatges o de les boes enormes. Ajegut d'esquena sobre la terra calenta de la ribera, pot, sense arriscar res, especular sobre la vida aventurera dels exploradors, ja que ell està aquí, en la seguretat de la civilització ambient. La Margaret s'ha ajegut al costat seu i tots dos, de cara al cel, miren un núvol blanc que va esfilagarçant-se com un manyoc de cotó fluix, estirant-se de tots costats fins a dissoldre's dins el blau del cel. Un pardal ha vingut a posar-se sobre un branquilló, vora d'ells, sense sospitar llur presència. Amb uns petits gestos del cap es frega el bec de cada costat de la branqueta per escurar-s'hi alguna brutícia. Refila una xiuladeta i se'n va tal com ha vingut, sobtadament, amb un esbatec d'ales. En Joan tanca els ulls. Una emoció pregona li puja a la gola. Estranyament li venen ganes de plorar, però plorar de contentament, de benestar, d'amor. No tan sols per a la Margaret, sinó també per a tot allò que l'envolta, la natura, l'aire, el sol. El creador que permet que aquests moments existeixin, que ell i la Margaret visquin a dins del mateix aire, al mateix minut, al mateix lloc. Diverses vegades ha pensat escriure poesia, pensant-se ser-ne capaç, però mai no ha anat més enllà de la mera intenció, tot i que pensés que fent-ho podria trobar-hi satisfaccions. Potser no n'ha mai tingut l'oportunitat, l'ocasió favorable o l'estat d'esperit necessari per escriure'n una. En aquest moment precís, una cosa dins seu li suggereix que el temps n'ha arribat, que sense esforç s'ho farà seu. Un petit impuls de res podrà engegar-ho de debò. Cal que sigui una poesia enaltint el plaer de viure, demostrant la força que pot adquirir l'amor,
també ha de ser un himne a la jovenesa i, sobretot, a la Margaret, que li ha permès de viure unes estones inoblidables. Com a títol hi posarà Omnipotència, per a millor subratllar la força, el poder del seu amor. De cert, ha pensat en veu alta, perquè la Margaret es gira vers ell i l'interroga amb la mirada. Sens dubte, ella no podrà comprendre les paraules, però l'accent apassionat que hi posarà ell haurà de fer-li comprendre el sentit. El cel, el núvol, ha desaparegut completament, dissolt, a dins del blau intens. No en queda ni un rastre. Algunes coses que existeixen avui hauran de desaparèixer elles també, com si no haguessin mai existit. Sense girar la cara, tot i mirant al cel, comença a parlar. Margaret, Margaret, escolta'm. El meu amor per tu, tal una fe en Déu, pot tot el nostre món reduir al gra de sorra. Que el teu dit fa girar, ara nit, ara aurora, dins el clot de la mà on ningú no el veu. El meu amor per tu, tal una fe en Déu, a més del nostre món, petit com gra de sorra, pot una eternitat fer estar dins una hora si el meu cor batega a la vora del teu. El meu amor per tu, tal com una fe en Déu, a més del nostre món tornat a gra de sorra i de l'eternitat continguda dins l'hora, pot qualsevol parlar fer dir a un mot meu. El meu amor per tu, tal una fe en Déu, serà pols del camí, escampada pel vent, si no arriba a fer que, només un moment, jo sigui sense orgull i Jesús sense creu. Es queden per una llarga estona immòbils. Entre ells dos, sense l'ajuda de paraules, una xarxa de comprensió s'estén, s'entreteixeix. La presència de l'altre n'embellura un univers amb pau i felicitat. S'estimen en el veritable sentit del mot. Més tard, núvols ennegriran la calma de llur serenitat. Això prou ho saben, però res no pot alterar la certitud d'un amor que se sap compartit. Quina llàstima que hagi de ser condemnat a una tan curta vida. Mentre en Joan ha parlat, la Margaret no li ha tret la mirada de sobre. Ha esguardat com la seva cara, el seu perfil de medalla, s'apassionaven per la cosa dita, per la cosa que li deia a ella. Sent els seus ulls mullar-se, la seva boca fa una ganyota a causa de l'emoció, massa temps continguda. Sobre un brot d'herba, una mosca es frega el cap amb les potes de davant. Alguns centímetres més enllà, una sargantana, immòbil, l'espia, amb la mirada enfocada sobre aquella possible presa. El seu mimetisme li permet de confondre's amb el color sorrelenc que l'envolta. Si no fos per la seva ombra, que es dibuixa, negra, contra el terra, quedaria invisible del tot. La Margaret es posa de genolls al costat d'en Joan. La seva entrada dins l'escenari d'aquelles bestioles talla curta la cacera de la sargantana que corre a enforatar-se sota d'una mata de roselles. No li és necessari de comprendre el que ha dit en Joan. Les paraules tenen menys importància que la manera de dir-les, que el to de la veu. Quina llàstima que no sigui anglès com ella. Es podrien expressar més fàcilment. I sobretot, ella tindria les mans, uns a tots més, per tal de fer que el seu amor prevalgués sobre la rutina, el tarannà de les coses establertes. Tal com estan ara, les forces en presència són massa desiguals i la seva lluita està perduda abans ja de començar-la. Hauria de desarrelar en Joan del seu acostumament a una vida ben encarrilada, tota de tranquil·litat, sinó de problemes. Hauria de fer-li saltar, o de saltar ella, el pas de les barreres lingüístiques que els separen. Hauria de convèncer-lo d'armar el seu braç per a una lluita a la qual, potser, no desitja participar o per a la qual no està prou preparat. A més, és que ell es reconeix el dret moral de fer o tan sols d'intentar de fer-li fer una cosa consemblant. La vida d'un matrimoni no pot ser perpetualment al camp d'un torneig, amb atribució d'un títol al guanyador, el qual títol podrà ser-li contestat per qualsevol nouvingut, en qualsevol moment. Però aleshores, què pot fer ella? Malgrat la presència d'en Joan, se sent sola, vençuda. Un vol de gavines passa en l'aire, amb uns crits de dones que es barallen. Els peixos del riu segurament deuen zigzaguejar a dins de l'aigua clara per fugir l'amenaça aèria. I a corre cuita
deuen buscar un recer salvador sota les plantes aquàtics de la vora. Ella també està exposada a un perill. No podrà sortir-se'n així com així. Però patir o sofrir són una cosa, perdre en Joan n'és una altra. Apropa la seva boca de l'orella d'en Joan i li diu: "Oh, quan I'll ever forget you." Fins ara, quan la Margaret li parlava, era sempre per dir-li coses fàcils de comprendre i dites amb l'ajuda de les mans. Ell sempre les copsava bastant de pressa, però aquesta vegada sent que és diferent. La Margaret fa cara desesperada. La seva boca no pot acabar de retenir els sanglots que li pugen gorja amunt. En Joan li pren la cara entre les seves mans per mirar-la millor. Busca comprendre què ha volgut dir-li. Ella no pot aguantar per gaire temps aquesta mirada. Li posa el cap sobre el pit i arrenca a plorar. En Joan li acaricia els cabells. Intenta d'apaivagar la torrentada dels plors. Se sent maladret, poc experimentat al davant d'aquest destret. Què ha volgut dir la Margaret amb aquella frase en anglès? Mentalment, investiga vers totes les eventualitats possibles. Examina totes les hipòtesis. Tot d'una li ve una mena d'il·luminació. Per trobar la resposta a les seves preguntes, ha de posar-se en lloc de la Margaret, de comportar-se mentalment com ho ha fet ella. És l'únic mitjà, aquell que potser li permetrà de comprendre el perquè d'aquests plors. En Joan sent que ha agafat el bon cap del cordill, que va cap a la bona direcció. Si ell estigués desesperat com ho està la Margaret, i que plorés, si ell es captenia així, seria perquè hauria sofert una... o hauria de sofrir una pèrdua greu com perdre la Margaret, per exemple. Aleshores ell li diria, com ho faré per oblidar-te? Sí, és això, n'està segur, és això que ha volgut dir. Aquesta interpretació és la bona. Sí, la Margaret, sentint que llur separació esdevindria tard o d'hora una cosa inevitable, ha volgut dir-li, com ho faré per oblidar-te? Un crit d'angúnia i d'amor alhora. Ell li repeteix al cau de l'orella, com ho faré per oblidar-te? Una felicitat dolorosa els uneix. Siguin els que siguin els esdeveniments que podran produir-se més tard, una cosa quedarà sempre entre ells dos, que res no podrà desfer. Rialles es mesclen amb les llàgrimes. Els cabells fan de cortina a dues boques que es busquen. Es queden així per una llarga estona. El blau del cel esdevé menys intens encara. El sol comença a declinar cap al ponent, allargar-se per terra l'ombra dels arbres. Les gavines se n'han anat cap al mar, emportant-se cada una penjada de peixos, restituint la calma en aquell racó de riberal. Pel camí de tornada, en Joan sent confusament, sense saber realment per què, que els esdeveniments van encaixant-se els uns amb els altres, segons la naturalesa de les coses, normalment, a poc, tal com cal que passi. Encletxat entre el seu amor per a la Margaret i el seu egoisme indestructible d'home que li aconsella la tranquil·litat, viu uns moments dolços amargs en què, n'està segur, la dolçor de la quietud egoística de l'home cobreix l'amargor de l'amor perdut de l'amant. Molts empleats, quan arriben les 6 de la tarda del divendres, emeten un uf de deslliurança per marcar la fi d'una setmana de treball. En Joan està en el punt més delicat del seu assumpte. Els dies han anat passant corrents d'ençà d'aquella tarda riberenca. L'hora en què tot ha d'arreglar-se, aquell moment que aleshores semblava tan llunyà, ja el té aquí. Ara no pot ni recular ni retardar més. Topa amb l'alternativa. Ha de triar entre la Margaret i la seva dona. Fins a aquest moment, egoístament, ha pogut fruir de l'una, tot i reservant-se l'esdevenidor amb l'altra. Això també està al punt d'acabar-se. Si hagués estat 10 anys més jove, potser hauria fugit de casa seva amb la Margaret, deixant al darrere seu tot aquell batibull de coses velles, per recomençar sota un altre cel, una altra vida amb una altra dona. 10 anys enrere, la Margaret era encara un infant. Ara està pujant vers les plenituds de la maduresa. Tot el panorama de la seva existència futura s'estén al davant seu, prometedor. Ell, Joan, ha arribat a dalt ja fa temps i encara que no vulgui reconèixer-s'ho, pot ser que ja ha emprès el camí que baixa cap a l'altre costat. Aquesta aventura arriba massa tard per a ell.
n'està tip de lluitar, de rebaixar-se, de fer afalacs als potents, d'envejar aquells que estan asseguts un graó més amunt que el seu en l'escala social. Haver-ho fet una vegada li és més que suficient. Mai no tindria prou briu per a recomençar tot a zero, com si de res. El seu torn ha passat. El Joan jove, el Joan que era abans, aquell sí que era un home, sencer, veritable, impulsiu, tot d'un tros. Aquell sí que s'hauria adaptat sense dificultat a aquesta nova situació. Aquell sí que hauria suportat totes les exigències d'un canvi radical de vida amb l'alegria al cor. El Joan d'avui dia prou guarda aquella fe que pot fer moure les muntanyes, però fins això no vol, que les muntanyes es quedin allà on són. Pel carrer, el vaivé de l'activitat urbana va desenrotllant-se com una cosa programada per endavant i per sempre. Empentes, sorolls, pudors. Els problemes particulars no hi deixen cap senyal, cap impacte. Al davant d'en Joan, un noiet, amb un sac penjat al muscle per una bandolera de cuir, se'n torna cap a casa seva. Aprofita cada instant de llibertat per a jugar. Tot caminant al llarg de la voravia, se'l tironeja com un pardal. Procura de no tocar amb la sola de la sabata la juntura de ciment que de tant en tant lliga les barres de granit de la vorera. Anys i anys enrere, en Joan petit feia igual. Si podia arribar fins a casa seva sense haver-ne tocat de cap, havia guanyat. No sabia què, però havia guanyat. Era molt difícil. Fent-ho, li semblava lluitar contra un enemic invisible, contra unes forces ocultes i hipnotitzadores que volien induir-lo a cometre faltes, que volien obligar-lo a perdre. D'ara una estona arribarà a casa seva i es trobarà confrontat amb la Margaret. Aleshores començarà el seu primer acte. Haurà de fer-li comprendre que per a ells dos tot s'acaba aquí, que ha d'anar-se'n. Una vegada prou li ha explicat, tan bé com podia, quina era la situació, però qui pot certificar que havia estat correctament entès? No es veu gens amb ganes de fer la seva maleta de viatge amb la mirada de la Margaret clavada a l'esquena. No podrà. No tindrà el coratge d'explicar-li, per segona vegada, amb l'ajuda de mapes, retrats i calendaris, que cal que se'n vagi, ara, de seguida. Pot ser que, si plora, si el suplica, per no ser cruel envers ella, engegarà el dimoni a la seva dona, a la seva família, als seus amics, el que dirà la gent i tot aquell seguici de moralitat i de conveniències que, massa sovint, obliguen la gent a viure de genolls a terra. Per què arriba a prop de l'entrada de casa seva, pensa en la seva dona. Aquest vespre, o potser demà al matí, fugirà amb la Margaret. No vol fer pena a ningú, ni a la seva dona ni a la Margaret. No vol fer sofrir ningú, però no hi ha manera. Ha de triar entre l'una o l'altra, i no pas prendre l'una i l'altra. La seva temença congènita de perjudicar algú, de ser cruel envers una persona, el torna feble i indecis quan està acarat amb l'esdeveniment. En moments com aquests, preferiria ser dolent com tants altres homes, que només procuren per a ells, que només pensen a preservar avariciosament llurs interessos, avantatges o privilegis, sense una mirada de commiseració per a aquells altres que aixafen o fereixen greument en l'execució de llurs propòsits.